Vinga, Víctor, la doble moral. Sí, la camaleònica i desvergonyida habilitat que tenen alguns membres de la... Bueno, tots els membres de la caverna mesetària madridista de variar el seu discurs, no?, en funció d'un equip o d'un altre. El que passa és que jo el que no entenc és que no tinguin cap mena de vergonya, perquè són coses de fa molt poc, que sortiran a sortir, no? Un exemple, i ens l'envia un assidu ja d'aquesta secció, el Hulk Culer, via Twitter. És aquest tio està tot el dia, ni dorm, ni menja, i de l'altre menys que nada, perquè està tot el dia al Twitter, i a mi m'ajuda molt, em fa molta feina, que quedi clar. Fixeu-vos la piulada, en aquest cas el tuit de Don José Pedrerol, del dia que el Barça, recordeu que el Barça li va guanyar 6-1 al Girona, amb 2 gols de Messi. Aleshores, què va passar? Quin era el tuit? Messi humilla a un Girona inocentón. D'això fa 4 dies, el 24 de febrer. L'altre dia el Girona perd al Bernabéu, també de 6 gols, en aquest cas 6-3, amb 4 gols de Cristiano. Per tant, l'acarnissament de la humiliació, per utilitzar aquest terme de Cristiano, és encara pitjor. Aleshores, canviem el discurs i és «Eres muy grande, Cristiano». El veus allà? «Eres muy grande, Cristiano», més citant-lo per fer-li la pilota. Que funciona així. Escolta, Messi humilla a un Girona inocentón, mateix resultat, 6 gols, «Eres muy grande, Cristiano». Dio mucha guerra al Girona, cuidado. Això és veritat. No fue igual que con el Barça. Aquí es va avançar el marcador, és veritat que després a la segona part... Cabreasteis i lo destrozasteis. No, cabrearon a Messi. M'han dit que a Madrid estan preparant ja l'autocar per anar a Cibeles si Cristiano guanya el Pichichi. Si guanya el Pichichi, sí, perquè ara és més important el Pichichi que la Lliga, que la Champions, que la Copa, tot. Pichichi. Per exemple, el que va vaticinar, perquè li recordarem sempre, el que va vaticinar a principi de temporada, el declivi de Messi, va escriure aquesta mamarratxada, perdó per l'expressió, però és així. Que viene, de best! Aquest tio fa 4 dies, recordeu que deia que el Madrid havia de traspassar Cristiano Ronaldo, que era el millor. Diu, de best acaba de igualar a Luis Suárez con 21 goles y ya está a solo 4 de Messi. Bé, els que celebren com si fos un títol al Pichichi i ja faran una rua probablement quan el guanyin, no són els madridistes, tots els madridistes. Són els membres de la caverna mesetària madridista. I si no, mireu la resposta, que és el zasca d'un propi madridista que li envia i li diu, Manu, aquí ho veiem, Manu, nos sacan 15 puntos. Que Cristiano se quede Pichichi me importa una puta mierda. Un saludo. ¿Tú piensas igual, Mario? ¿Asentimos, Mario? Pero el Mario piensa igual. No, decir, vamos a ver, a título personal, oye, y que haya recuperado lo que había perdido me parece muy bien. Però més claro el agua. I de què m'ha servido? No, perquè segurament els madridistes, entre ells el Mario, preferirien que el Cristiano hagués fet els gols que està fent ara al principi de la temporada. Yo creo que más que en este caso es que Benzema y el resto los hubieran hecho. Bé, ara t'aixecarà amb l'ànim, Mario, sisplau. Ay, mi general, me voy a romper hasta la chaqueta. Exactamente. Levanten gambas, cuerpo a tierra, va, Cifuentes, tírate, hombre, que se te ve ahí ese cuerpezón que tienes. Bé, m'encanta veure en ridícul els membres de la caverna, sobretot el general Rodríguez. S'ha de dir l'altre dia que un habitual personatge bastant submís, com és el Lobo Carrasco en aquest tipus de tertúlia, el va posar al seu lloc. Parlant d'aquests 15 punts de diferència que li porta el Barça, no? Bé, el jugador parlava, el periodista parlava de la jugada, del primer gol del Barça, en la que es deia podia haver-hi fora de joc per un braç. En realitat no quedava ben clar si hi havia fora de joc. Com una casa. No. Com una casa? Com una casa no. A l'especialista arbitral d'aquest programa li deia al general que no era fora de joc. El general insistia i al final li recordaven la diferència de la classificació i el pobre general no sabia on ficar-se del ridícul. ¿Dónde vas? Pero mira el puño, mira. ¿Pero qué puño? Con el puño no vale, hombre. Mira el puño. Que con el puño no se puede meter gol. Juanma, está a 15 centímetros está. 15. ¿A cuánto crees que está el fuera de juego? 15. 12 metros. No, 15 centímetros no. 15 puntos. 15 puntos. ¿Cómo se la ha metido? ¿Cómo se la ha metido? Ha entrado de cabeza, Lobo Carrasco. Tú trivializa, si quieres, trivializa sobre esto. Pero claro, pero si es que el problema...
Lleva la L colgada detrás. Le ha puesto la muleta, mi tío. Aquí el Lobo Carrasco le ha puesto la muleta y ha hecho guamba. De cabeza. No, 15 centímetros no. Que son 15 puntos. Que no te enteras. He vist el general tocat, eh? Sí, perquè diuen que el tamany no importa, no? 15 centímetres en aquest fora de joc, en realitat eren 15 punts que li porta ja el Barça al Madrid a la classificació. I els centímetres que li falten també per arribar, perquè a mi em feia patir, perquè no arribava. És a dir, diu, con el puño no vale. Que los cabrones se lo ponen muy alto. Hay que ponerle... Ara, la publicitat gratuïta, ho sento, a l'IKEA hi ha uns alçadors, perquè els nens es renti les dents al lavabo, que van molt bé, li poden portar un... Jo li portaré, si vol, un alçador, per posar-lo davant del vídeo de colorets, amb lunar... De la Frozen, no? De la Frozen. De Frozen o de la patrulla canina, doncs ell se sentirà molt millor, no?, per poder tocar el jugador perquè no arribava, pobret. El Francisco Cañete, subdirector dels Mesetazos, no acabem amb el general, subdirector dels Mesetazos, ens envia una gran piulada del general, delirant, la va escriure delirant, ell sabrà per quin motiu. Delirant o delirant? Dient que 15 punts de diferència, repeteixo, qui és l'únic rival que té ara mateix el Barça a la Lliga? Dice, solo el Real Madrid le puede quitar ahora mismo la Liga al Barça. Este es mi general. Però escolta, s'ha begut l'enteniment? Ya tenemos al Athletic, que lo, vamos, ahora en el... Que sí. Los únicos. Està passant èpoques, clar, entre els zasques que rep a les tertúlies i els zasques que li fa el Madrid amb el seu penós comportament a la Lliga i aquesta diferència i el Barça a punt de guanyar el triplet, clar, ell està enfonsat ja d'escriure articles d'aquells surrealistes d'ell, com per exemple un que ha escrit al Marca, en la seva columneta, al seu bloc al Marca, que diu, assegurant que Cristiano Ronaldo és el millor del futbol mundial. Aquest és l'article, només ens quedarem amb el titular, perquè l'altre no val absolutament per res la pena. Diu, Ferdinand dice que el mejor es Messi. Això ho va dir per enèsima vegada l'exjugador del Manchester United. El mundo del futbol dice que el mejor es Cristiano. Bé, nosaltres hem mirat per la hemeroteca, pel Twitter, i hem trobat una coseta del senyor Mora, que és un tuitero també molt actiu, i és com una mena d'alineació que li fem aquí al general Rodríguez. L'alineació en exclusiva dels que estan a favor de Cristiano com a millor del món i dels que estan a favor de Messi. Per exemple, quins són els que diuen que Leo Messi és el millor? Pareu atenció. Pelé, Maradona, Ferdinand, Zidane, Ronaldinho, Figo, Lineker, John Terry, Franz Beckenbauer, Roy Keane. Zidane, cuando ha dicho esto que es mejor? Ho va dir abans d'entrar al Madrid. Jo t'ho portaré, perquè ho va dir. Ara, evidentment, com a entrenador, no, però ho va dir al seu dia. Aquesta és l'alineació dels que creuen que Messi és el millor. Alineació en exclusiva dels que pensen, dels que diuen que Cristiano és el millor. Tomás Roncero, Juanma Rodríguez, y Mario Cifuentes, Alfredo Duro, Edu Aguirre y en la delantera Susana Guasch. Y Mario Cifuentes. Y Mario Cifuentes como utillero. No, exacto, no puede faltar. Notes el contrast entre els que diuen que ho és Cristiano i els que diuen que ho és Messi? Los que entendemos de fútbol. Es que es así, los que entendemos de fútbol. Vosotros sois simplemente eso. Alineadores. Alineadores. Escolta, saps que s'ha instaurat ja la gafemania a Espanya? Hòstia. S'ha instal·lat la gafemania ronceril. Què ha fet ara? És molt fort el que veureu ara, Sí. No t'alarmis, no és res preocupant, però és fort. Perquè alguns han trobat l'antídot, la recepta contra el gafisme ronceril. Saps qui? Jaén Paraíso Interior, el recentment campió de la Copa de Futbol Sala, de la Copa d'Espanya. Per cert, el Barça eliminat i molt malament ja a les primeres de canvi, però etc. Però és que Roncero va publicar un tuit, quan es van classificar per la final, a favor d'ells. Els altres ja es van acollonir, no? Es van acollonir, allà està el tuit abans, el típic de Roncero, grande Paraíso, la final, no sé què, tal, però clar, van guanyar. A més, donant la campanada eliminant, guanyant el campió d'Europa a Movistar Inter. I aquest és oficial, Jaén Paraíso, l'oficial, diu, és molt bo, diu, no hay maldición que pueda con nosotros. Grandiosa final del Paraíso Jaén con un chino imperial. Qué emoción, el fútbol sala es puro espectáculo, está citando a Tomás Roncero y la afición del Jaén increíble en el Palacio de Goya, qué pasote, gran final de Copa, mañana amigos. No hay maldición que pueda con nosotros.
Sí, s'ha escampat. S'ha instaurat la gafemania roncerilla a l'estat espanyol. Jo pensava que era una cosa nostra. No. Jo pensava que era una cosa que havies creat tu aquí i és nostra. És viral. És viral. Això de viral, que no sé ben bé què vol dir, però jo ho faig servir. Sí, com un virus que s'escampa. Sí, és viral. Un virus que s'escampa a una gran velocitat. Bé, a partir d'ara, amb el permís de l'autoritat, i si el temps ho permet, farem una mena d'especial Hisenda, perquè avui et llegia a Mundo Deportivo, Pitu, i tota la raó del món, és veritat, és fastigós el tracte que estan rebent, o millor dit, el que van rebre el seu dia jugadors del Barça que van ser imputats per presumpte frau a Hisenda i com estan tractant ara els jugadors del Madrid. Recordeu que ho hem passat de vegades, els jugadors del Madrid mai amb la samarreta del Madrid, amb la samarreta de les seleccions o d'altres equips. Sempre blanca. Blanca i impoluta. Doncs anirem, com no ho podem posar tot el primer dia, anirem fent tastets, no? Perquè és que tampoc donem a l'abast, no? Per exemple, mireu el diari El Confidencial quan parla del presumpte frau fiscal de Xavi Alonso, que de fet ja li hem demanat 8 anys de presó. Diu, Hacienda pide 8 años de cárcel para Xavi Alonso por delito fiscal con la publicidad. Ja no és que posen a Xavi Alonso con la samarreta del Bayern, con la samarreta al seu dia de la Reial Societat. No, el posen vestit de carrer, només li falta en pijama i les pantufles, però amb un jugador del Barça, amb un anunci. Amb Puyol. Yo me imagino la conversa en la redacción, Víctor. Me imagino, ¿sabes? Yo digo, a ver, ¿qué foto ponemos? A que no sois capaces de poner una con Puyol. Que no, toma. Que no, con dos de esto, ¿no? Con dos de esto. Las fotos son a la carrera. Salió la noticia y, hostia, la primera foto. La que engancharon. Qué casualidad, no? Mal pensados. Sempre enganxen la mateixa. Sois molt mal pensados. Mai enganxant la del Madrid, tu, Quina casualitat, quina casualitat. També hi ha problemes Cristiano Ronaldo i greus. I d'això se'n feia ressò El País, això li trobareu sentit per les piulades després de Tortellini i Roncero. Hacienda mantiene la vía penal contra Cristiano Ronaldo, acusado de ocultar al fisco 14,7 millones de euros de sus derechos de imagen. Su oferta económica ha sido rechazada, això és de l'altre dia. Xavi Alonso, Cristiano Ronaldo, greus problemes d'Hisenda perquè ja els hi demanen presó, no? Atenció a aquesta piulada perquè és bon moment de treure-la de Tortellini, Roncero, al març del 2016, ¿no? Quan Messi, sí. Quan lo de Messi. ¿Alguien les puede explicar a Messi y a Neymar que Hacienda somos todos? ¿Tú has visto algún tuit de Tortellini Roncero dient ¿Alguien les puede explicar a Xavi Alonso y Cristiano que Hacienda somos todos? Això és quedar retratat i en el més espantós dels ridículs, perquè resulta, això és el karma, no? El karma, ell va dir tot contra Messi, i ara resulta que se li torna en contra. I també és moment de treure a la llum una altra vegada a la superfície, aquesta frase lapidària de Tortellini Roncero, de la que es feia ressò al Twitter del Chirincirco. Si Cristiano no pagase Hacienda, estaría ya fuera de España. Y Messi, quan el tema candent era el de Messi. Sí. Que jo sàpiga no ha agafat cap avió Cristiano Ronaldo ni ha marxat. Va estar l'altre dia, no? Va jugar l'altre dia contra el Girona, no? Que va fer 4 gols, no? I té previst jugar el primer partit d'allà o ha marxat a l'Antàrtida amb avió, billete solo ida? No, de momento no. Pues es que aquest dia que si Cristiano no pagase Hacienda ya estaría fuera de España. ¿Qué pasa? Aquí hi ha alguna cosa que no cuadra, no? Yo me imagino que es que no lo habrán dicho. Home, això és de veritat. Estem parlant de, en teoria, periodisme. Vull dir que jo entenc que pot haver una miqueta d'això, però, home, no es pot fer el ridícul d'aquesta manera i ser tan partidista i, sobretot, tan sumament... No, i més com un tema de Hacienda. Un tema de Hacienda, ahí sí que es verdad que... El que és objectiu i imparcial és el general. Home, evidentment. Com si... Que se me ponéis la música me pongo loco. Exactamente. Me voy a ir a cualquier viaje de lanzo. Bé, no diré res. Como decía Johan, salid y disfrutad, salid y escuchad y leed. Dice, si yo fuera Cristiano Ronaldo, presentaría una demanda contra aquellos graciosillos que, sin pruebas y sin sentencia, le acusan de haber defraudado al erario público. Ja està bien de difamar. Com pot dir això? És a dir, tiene más cara que un rinoceronte con paperes. És a dir, després del que han arribat de dir ells de Messi, que pràcticament, bueno, sense el pràcticament, que el van condemnar ja abans de que tan sols quedés imputat, etc. Ell dels primers, i ara s'atreveix a dir que per ell presentaria una demanda. Mira, com Messi hagués presentat una demanda contra tots aquells que el van difamar, com diu ell, pel tema d'Hisenda, alguns potser haurien pernoctat amb un calabozo i fins i tot haver menjat entrepans de xòpet durant diverses... Víctor, tenim enquestes avui? Sí, enquestes per la culata. Domingo Alvarado ens porta aquesta. Vinga, Tiempo de Juego, és molt bona. Cadena Cope, és una enquesta brutal. ¿A quién ficharías para tu equipo? Jo crec que aquesta és molt significativa. I és la Cope, aquí no hi ha manipulació. ¿A quién ficharías para tu equipo?
81% a Messi, per tot l'estat espanyol, Mario? Se t'ha canviat la cara. No. 19% a Cristiano. És molt fort, no? És tremenda aquesta dada. Yo ficharía a Messi para el Real Madrid, con los ojos cerrados. No, pero ¿a quién ficharías? ¿A Messi o a Cristiano? No, para el Prat. Para el Prat. El Prat, tú eres el Prat. Mira, se la queda para el Prat, que necesitamos goleador cristiano. Ai, que casualitat, que casualitat. Goleadores. Exactament. També ha estat bé el Pedro Valenzuela, que és un també que a vegades ve per aquí pels mesetazos i evidentment li fem la benvinguda, amb una enquesta, en aquest cas del Chiringuito, del Chirincirco. ¿Quién está mejor ahora mismo, Cristiano o Messi? És veritat que Cristiano està bé, perquè s'ha tocat els d'allò tota la temporada i ara s'ha preparat pel Mundial i està millor, està fent gols, és veritat, però és que ni així guanya. El 60% pràcticament aposten per Messi com el que està en millor moment per sobre de Cristiano. I dues d'Estudio Mesetario. Sí, Una, la primera. Hoy os preguntamos, aquests no guanyen ni una, us ho dic de veritat, és que no guanyen ni una, és increïble, és que és increïble, i no està, és així, la línia blava no està manipulada. Hoy os preguntamos, ¿cuál de los 3 equipos españoles es favorito en la Champions? ¿Vale? 12% Sevilla. Ah, sí? Més que el Madrid? 19% el Real Madrid, però és que el 69%, a 17 de cada 10, el Fútbol Club Barcelona. I no contents amb això, continuen llançant-se pedres contra la seva pròpia taulada. Hoy os preguntamos, ¿superará Cristiano a Messi como máximo goleador de la Liga? No, 77%, la Liga Blava. Sí, el superarà. Per tant, esto es una vergüenza. Váyase, señor Cifuentes.